Conte, el misteri del nombre 7. A prop de la penya Migjorn, en un poble menut envoltat de muntanyes i ametlers, vivia un vell anomenat el tio Vicentet. Era cec i molt savi i regentava una antiga casa d'hostes plena de rajoles pintades i flors seques. Ningú sabia d'on venia ni què havia fet abans de viure allí, però al poble corrien rumors d'històries misterioses al voltant d'aquell lloc. Una vesprada de fred d'hivern, quan el vent xiulava pels carrers i la boira ho cobria tot, va arribar al poble un xef anomenat Jaume. Era un home gran i divertit que viatjava pel món buscant receptes antigues. Va entrar a la casa d'hostes amb un sac ple d'ingredients estranys i va demanar allotjament. «Passeu, passeu, senyor Jaume, ací sempre hi ha lloc per a un viatger», va dir el tio Vicentet, somrient amb els seus ulls secs. Poc després, mentre el foc crepitava a la llar, es va escoltar un colp a la porta. Era Marc, un nen del poble, amb els cabells enredats i les galtes roges pel fred. Portava un ram de farigola i espígol a les mans. «Tio Vicentet, el meu germà diu que ha vist el nombre 7 gravat a la porta del celler», va exclamar amb els ulls com a plats. El vell es va posar seriós de sobte i va apretar el bastó amb força. «Marc, això no pot ser. Ningú no ha d'entrar al celler». El xef Jaume va arrufar les celles, encuriosit. «Què té d'especial aquest celler, bon home?» El tio Vicentet no va voler respondre, però en Marc, que era molt valent, va explicar al cuiner la història que els majors del poble sempre contaven. Al celler vivia un esperit estrany, que només apareixia els dies de fred intens. Ningú sabia què volia, però sempre deixava un 7 gravat a les parets o a les portes. «Diuen que té el pèl blanc com la neu i que busca alguna cosa que ningú no sap», va xiu-xiuejar en Marc amb un punt de por. El xef Jaume, intrigat, va decidir investigar. Va agafar una espelma, es va tapar bé amb una manta i es va dirigir cap a la porta del celler, tot i les advertències del tio Vicentet. En Marc el va seguir de prop, amb un somriure d'emoció al rostre. Quan va obrir la porta del celler, un fred glacial els va colpejar i l'espelma es va apagar de sobte. A dins només hi havia foscor i un silenci inquietant. Però al terra de pedra es podia veure clarament el nombre 7, brillant amb una llum misteriosa. De cop es va escoltar un renc que colpejava l'aigua, com si algú estigués navegant per un riu invisible. Una veu suau va ressonar per l'habitació. «Tinc set». En Marc va sentir un calfred, però el xef Jaume no es va espantar. Va traure del seu sac una tassa de te calent que havia preparat abans i la va deixar al terra, just al centre del número 7. «Si tens set, beu-te açò, amic meu», va dir amb calma. Per un moment, el fred va desaparèixer i una figura etèria, blanca com la neu, va aparèixer davant d'ells. Era un esperit amb una mirada trista però amable. Va beure el te, va somriure i abans de desaparèixer va deixar un bes càlid a la galta d'en Marc. Quan tot va tornar a la normalitat, el tio Vicentet va somriure des de la porta. «Semblava impossible, però heu trobat la solució. Això és el que buscava des de fa anys. Un simple gest d'amabilitat». Des d'aquell dia, mai més es va veure el nombre 7 al celler i el poble va recuperar la calma. Però en Marc i el xef Jaume mai no van oblidar aquella nit màgica,
on una tassa de te i un somriure havien resolt un misteri que semblava impossible.